Alumnes de formació professional dels cicles d'automatització i robòtica industrial, mecatrònica industrial i control industrial han aconseguit dues medalles d'or, una de bronze i un quart i quinta posició en el campionat autonòmic Comunitat Valenciana Skills. El campionat, celebrat durant els dies 27 i el 31 de març a la Fira de Mostres de València, va acollir alumnes de formació professional de tota la Comunitat Valenciana per tal de competir en un torneig d'habilitat i coneixements relacionats en els seus estudis. Pues vale, pues això se divideix per destreses, val? Perquè al final el que se demostra és en funció dels estudis que tinguis de formació professional, se tenen una sèrie de categories i l'alumnat competeix juntat als alumnes en una sèrie de destreses. Nosaltres competíem en una de que, per exemple, que en guanyar medalla d'or era la que era una estació robòtica en un determinat robot i van puntuant-los en funció de la velocitat a què treballen, de la forma que treballen, l'oceat que estiguen i tenen una sèrie de criteris per anar avaluant-los. I clar, nosaltres crec que va ser un robot de 100 punts obtinguts tinguérem 90 punts, que era molt important. El mateix ens passa en mecatrònica, que l'alumnat ha respost molt bé i es dura diversos dies. Fan un dia que és la presentació perquè es concentren en hotels en València Capital i comencen a competir dimarts, i la competició és dimarts, dimecres i dijous, i divendres ja és l'entrega de premis. Una competició intensa on els alumnes d'aquest centre han sortit victoriosos amb medalles d'or en sistemes robòtics integrats i mecatrònica. Una medalla de bronze en control industrial i cal destacar també una quarta i quinta posició en disseny mecànic CAD. Des de la direcció del centre es mostren orgullosos per aquest resultat. Pues la veritat que sí, perquè sí que és de veres que farà abans de la pandèmia participar en una VGAP de forma molt tímida i en guany ens hem decidit a participar i de quatre especialitats en tres hem aconseguit medalles i damunt la que no hem aconseguit hem quedat quart i quint, però clar, això és un motiu molt gran d'orgull per a tot l'institut i per al professorat i les famílies, pues la veritat que és algo pues per nosaltres molt gran. Damunt dos dels que han guanyat, que han sigut dos medalles d'or, s'han classificat per a l'Espany Skills, que és algo que representaran a la Comunitat Valenciana després de Nadal, que ja vos dic que és algo superimportant. Aquest medaller és fruit del treball que realitza el professorat i el compromís dels alumnes a les aules. Gràcies a les dues medalles d'or aconseguides, els alumnes participaran el pròxim any en la competició Skills d'àmbit nacional. El GMSI celebra el Dia Internacional del Poble Gitano amb una jornada plena d'activitats i cultura a la plaça major de la ciutat, organitzada per l'agrupació Nuevo Amanecer Gitano. El dia 8 de març es commemora aquesta efemèride i els membres d'aquesta associació no han volgut deixar passar l'oportunitat de compartir la seva cultura amb els veïns i veïnes de la localitat, així com reivindicar els seus drets. La jornada va començar amb la lectura del manifest del Poble Gitano per reivindicar els seus drets i la seva inclusió en la societat. El Dia Internacional del Poble Gitano. En recuerdo del primer Congreso Internacional del Pueblo Gitano celebrado en Londres en 1971. Recordamos este día con gran alegría ya que se concedieron el reconocimiento en lengua romaní. Se estableció la bandera de nuestro pueblo y se adoptaron oficialmente el Yelén Yelén como himno oficial. Desde aquella fecha hasta hoy hemos conseguido grandes avances. En 2018, el Consejo de Ministros reconoció formalmente el 8 de abril como Día Internacional del Pueblo Gitano. En algunas comunidades autónomas se está introduciendo la historia y la cultura del pueblo gitano en los currículos de los centros escolares. En 2019 se creó el Consejo Valenciano del Pueblo Gitano. En 2022, gracias a la aprobación de la Ley de Memoria Histórica, se ha creado una comisión sobre la reconciliación con el pueblo gitano. No obstante, el pueblo sigue estando representado con índices de pobreza y exclusión social. Presenta un gran fracaso y abandono escolar. La segregación residencial y la dificultad en el acceso a una vivienda digna siguen estando presentes y la discriminación en todos los ámbitos de la sociedad persiste. Como gitanos y gitanas exigimos el fin de la discriminación, de la precariedad y de todas las dificultades que encuentra nuestro pueblo para llevar a cabo una vida digna. Me gustaría terminar leyendo un poema de Pazpuza. Yo tengo los ojos marrones y tú lo tienes verde, pero vemos lo mismo, lo vemos todo igual pero lo vivimos diferente. Tu gente es fuerte, la mía es vulnerable porque no tenemos ni ciencia ni memoria. Quizá mejor así. Si las gitanas tuviéramos memoria, moriríamos de angustia. ¡Viva el pueblo gitano! A continuació, els assistents van poder gaudir de diferents tallers que es van desenvolupar durant tot el matí.
Destaca el taller de serigrafia on els participants van poder confeccionar una camisa que commemorarà aquesta celebració a càrrec de l'agrupació de Banderz. També van poder veure una mostra d'oficis tradicionals del poble gitano com la cria d'aus. Anna Girbés, regidora de Polítiques Inclusives, va destacar la importància d'aquesta activitat i el treball que s'està fent per tal de contribuir a la inclusió dels habitants del barri del Raval. El que se trata és fer un homenatge a totes les víctimes gitanes que patiren la seva persecució en el seu temps, i el que se trata és comprometre'ns a treballar per la inclusió del poble gitano i on posar en valor la seva cultura, la seva identitat cultural, no? Pues, precisament per això, perquè considerem que són ciutadans de primera com la resta, i el que hi ha que fer no sols és dir-ho de boquilla, que el que volem fer és treballar per aquesta igualtat, sinó, com he dit abans i vos he explicat, tots els treballs per aconseguir aquesta igualtat, perquè a fi a la cap són ciutadans, encara que la resta del poble es veja un poc lluny del poble, però són ciutadans nostres i haguem de treballar per la seva independència emocional, econòmica i per a tot el tema. Per la vesprada, les activitats van continuar en la representació teatral Un encuentro con la vida, a càrrec del col·lectiu de l'Església Evangèlica d'Algemesí. La jornada va finalitzar amb un concert de flamenc a la plaça Major a càrrec de l'associació Nuevo Amanecer Gitano. De nou, el Club Balonmano Maristas Algemesí ha organitzat esta Setmana Santa el torneig d'handbol base Ciutat d'Algemesí, un torneig que no es celebrava des de 2019 a causa de la pandèmia i que enguany de nou s'ha reprès amb èxit. Des de dijous sant fins diumenge de Pasqua, el pavelló 9 d'octubre junt a la pista adjacent, així com les diferents pistes del Col·legi Maristes, han acollit este torneig en el que s'han jugat més de 100 partits d'handbol. Així, el torneig ha aconseguit reunir a més de 400 esportistes, xics i xiques, d'edats compreses entre 6 i 20 anys. Esta edició han visitat la nostra ciutat equips de Torrejón, Cartagena, Los Alcáceres, Elx, Alacant, Crevillent, Catarroja, Benetússer i Mislata, que junta als equips del Club Balonmano Maristes han oferit hores i hores d'handbol, més de 120 partits en un bon ambient. Sí, la veritat és que estem molt contents, hem pogut tornar a arrencar el torneig després de la pandèmia, hem aconseguit que molts equips de fora tornen a vindre al torneig, equips d'Alacant, equips de Madrid, equips de tot arreu d'Espanya, que vindran estos dies ja a dormir i a conviure amb la gent del poble i a conviure amb gent del balonmano de la Comunitat Valenciana. El torneig va començar dijous de matí amb una matinal per a les categories inferiors, en les que, a més dels clubs participants al torneig, també participaven clubs de poblacions veïnes com ara el Cira i equips de diferents escoles de la ciutat. Ja el dijous de vesprada i fins diumenge a migdia tenia lloc esta nova edició del torneig de Setmana Santa, un encontre de xiquets i joves que durant uns dies han gaudit de l'handbol.